Quina edat tenia vostè, Pasqual? Jo, quin any és? L'any 50? Sí, Jo tindria 29 o 30 anys. Anàvem a fer-nos el vermut, que entonces había el costum, per varios bars, y después a sopar, y después sopar així, y después sopar tenies altres amics, jo de la quadrilla, que no venien, i en una de les reunions vam dir, bueno, pues, anem pensant, i el dissabte que ve, sopem a l'altre i ja decidirem a veure quina junta és la que tiene directiva, la que portem i tot això. I entonces... Per què pirates? Com va... Pues, si vols que diga per què pirates, pues perquè no existien els moros, com en altres puestos. Dissabte sí, doncs el divendres, després de sopar, el col·loqui que n'hi havia, que va primer el president Vicente Alemany. Vicente Alemany Nadal. Viu? No. No faltaria. Capità. Sí. Francisco Pla Morante. Paco Pla. Paco Pla, el pare. Morante. Morante, sí, sí. Después ya estàvem Tono de la Fonda, perquè Tono de la Fonda, no sé si... Sí. Vicente Barber, el Taiut, Pasqual Bolinches... Que n'hi ha molt més, que era més de Montum. No, ja, el que però passa això... és que jo vaig començar així l'any 50 seria, el 51. Els moros van ser un any antes que nosaltres. De Manzanet, i Figa, i Pitomayans, tots aquests eren de... Sí. Però els moros anaven tots en una posició econòmica, però d'això, i volien fer les coses bé. Sí, més bombo, no? Més bombo. Entonces van dir, per què no fem nosaltres una comparsa de moros? I nosaltres teníem molta amistat entre ells, perquè ens ajuntàvem moltes coses. Dice, mira, van a fer això. I quan ells van fer, va iniciar. I entonces vam ser els camarades van dir, estos ho fan... Anem a nosaltres anem a fer de pirates. I entonces vam organitzar les pirates. Després de formar, van dir, anem a veure ara els tratges. Mos van fer, en casa mos van fer les camises. Les camises, sí. Que són les mateixes camises sí. Però les camises mos va fer entonces cada un a la medida en sa casa, les dones, les morisses, però clar, les polaines i les fases i els cinturons, això anàvem a la missa, alquilàvem les polaines, alquilàvem els cinturons, alquilàvem els sables, la funda, alquilàvem també no tenien tot allí, la faixa roja, el gorro, i el gorro? I els gorros. Les capes també, les capes. Les capes no les vau fer vosaltres? Les capes després, a l'última hora. Ara t'ho diré, i com portàveu, com portàveu l'ordinari? No senyor, no anàvem, que això també és digne de detallar-se, es fan llibre. I anàvem Vicente Alemany en la seva Lucy, Diego Verdú en la seva Filloc, i jo en el lloc. I darrere portava a Tono de la Fonda, que no tenia. Després d'ahir... Se anava a València la moto? Sí, anàvem a València la moto. Anàvem a casa Insa. Anàvem, però anàvem per matí. Sí, prou matiner. Arribaríeu a les... No, què va? No? Sí? La Osa, l'Osa meua i la Gusi d'ese, també hi havia d'haver llopis i antes. Sí. ¿Es vau fijar en algo? Pues sí, en el que ves en les pel·lícules d'això. És que sempre s'ha dit, amb nosaltres sempre ens han dit que està fet d'una pel·lícula.
El disseny del traje Sí, sí, està sí, fet sí. d'una pel·lícula de no sé qui. Sí. I pot ser també que en casa Inza també n'hi haurien algunes camises. Clar, per inaugurar el primer any, normalment tenia que ser una reina. I jo mateixa vaig dir, en vez de reina, madrina, perquè pareixia madrina seria la fundadora també. I van fer Ángeles Ballester Cañonàs. Després va ser reina Mari Carmen Casanova Iranzo, la primera reina, la filla de Luis Casanova. És que anem a triar un poquet. No? Entonces, l'altra era madrina i esta era la reina, Sí, home, la madrina d'una d'això. D'home va ser la primera, ja, sí, sí. Cada any era una reina. La madrina sempre és madrina. Madrina, tota la vida és madrina, però la reina, quan s'acaba l'any, deixa de reinat i entra un altre. Però la madrina sempre surt, sempre madrina. És l'Àngel Ballester, que és la dona de Salvador Cardona. Sí, sí, sí. Salvador Cardona. A l'altre any siguem la Mercedes Falgás Serrano, que el seu pare era inspector d'aduanes. I després, ja, han dit, ara fíjate, si no agarrem així, ara Merceditas Pons Segor, de la fàbrica de Ramon Pons. I totes aquestes xiques eren de la Compàs, no veus? Portaven també el seu disseny, el seu disseny no la mateixa que Morato, sinó, no veus, de coll blanc, fora, una camisa més oscura. Estic parlant des de primera. Cubil Morato no en tenia ni cubil. I aleshores tiraven un toldo que perquè no tapava... se n'anara el... Després va anar canviant. Sí, van anar al costat del bar Express, un almacén que estava... almacén de Tercero. Cada any anàveu canviant, no? Cada any anàvem canviant. Depèn de la madrina i això... No, vull dir que hi havia una relació molt gran entre nosaltres, no m'entens? És que anàvem en una rivalitat els moros i els pirates a veure qui ho feia millor. Si un portava una atracció i enguany havia guanyat tu, l'any seguit, no, avui, enguany... Ara mos està com nosaltres. Després éreu amics, no? Sí, contínuament, tots els dies. I alhora, per exemple, ells potser anaven a la vostra càvila, vosaltres anàveu a la d'ells... Sí, també, això. I és que mos ficaven, els moros. I això, a veure qui ho feia Qui la feia més grossa, no? Qui la feia més grossa. Els caníbals, que van eixir... Que van eixir després. Això hi anaven tot la negra. Sí, he vist les fotos. Ja les fotos. Els caníbals, ells venien, com si abaixaren d'un barco, que venien de la platja per al poble. Fer un desembarc, nada más. Eso, fer un desembarc. Portàvem una banda de música, que sap que quasi sempre era d'ahir, Salem, Ràfol de Salem. Però és que l'Ajuntament no m'arreglava ni en la banda. Ni en la banda de música. I doncs era l'Ajuntament de les festes que pagava? Els moros i a moratos i els caníbals no res. No res. No res, ni un cèntim. Una cosa, entonces, lo que era la banda de música la portàveu soles pels actes, no? Per lo que era fer passar carrers... Venien tots els dies. La banda de música la teníem tots els dies. La banda estava en el cubil i xinxam, conforme estava. Sí, com ara. Sí. La música de bandes, que era tot pasodobles, no? La música és que entonces, en aquella festa, quan nosaltres estàvem organitzant, això, va venir una revista València. Van dir, per què no? I a la banda nostra li van, no sé d'on es deien traure la música, o la deien demanar a nosaltres. Toni Morgan, correcte. No, home, Toni Morgan era el pare. No, però ell també l'ho dient. Però... Era el pare. Pues ell quan va ser capità en el 94, mos ho va dir ell, lo de Rosmairí. I nosaltres vam anar als músics de Sid Oliva que coneixem
li ho vam preguntar si la coneixien i tal, i la va treure ell, mos la va treure per la nostra banda, per la partitura. Llavors mos ho va dir ell mos va dir, mon pare sempre diu que els pirates en els 50 tocaven Rosmarie. Vale, podien vindre el 25, el 30, Sí, no, que... una banda de... Ara, els moros en portaven una altra. Què solia beure i menjar en aquella època? Quin era el que... Com es deia tu? Cassalla, ginebra, tota classe, conyac, herbes, sí, era tot una destil·leria el que n'hi havia. Sí, no, ja, que era en general, eren licors en general, tenia portada de tot. Igual com exactament nos donaven, exactament igual, a moros que a perquè moros també tots eren uns consumidors de cervesa i vermut de tota classe. En aquella època, pues, allí en el Covil n'hi havia, això era com a la sala costum, de que es fa dinar i es fa paella, entonces tot això, cada un menjava a sa casa. Sí? L'únic que n'hi havia en el Covil era el sopar, això no vol dir que alguns que eren llauradors, que anaven al terme o que anaven a això, i s'ajuntaven, s'agradava fer-se una garrafa de vi, pues agarraven i a migdia portaven de sobaquillo, però s'ha de fer una paella o de fer això. Era el sopar. El sopar. Era el sopar i la festa, no? El sopar. Preparaven 4 ensalades. I una cosa, ara que estem parlant de... Què pagàveu vosaltres de quadre? Pues nosaltres, si vols que el dia, no nosaltres pagàvem, en aquella feina nosaltres pagàvem 100 euros, però teníem els socis protectors, que eren, mira, tots els meus germans, els tios, personal que no s'agradaven els moros i volien més els pirates, encara que una majoria igual era socio dels pirates venien al Covil quan morien i quan feien un ball entraven de baix també, feien un ball entraven de baix. L'únic que no es vestien, ells no es vestien. No, això eren socios protectors. Tots els dies, n'hi havia un passacalle, n'hi havia, com ara. N'hi havia un ball de l'Ajuntament, o hi havia un ball organitzat per nosaltres. Perquè tu no pots imaginar-te i per la nit ves tu que al Covil venien prou, no molts estrangers, però matrimonis i joves, i xigones joves. La bandera era nostra, i la vam seguir, la teníem guardat, i vam estar en els paraix, i ara sí, la meva nebota, i tot això. Ese entonces era diferente ara, perquè... Vostè creu? Jo, per lo que està contant-me...